M'acompanyes? Anem-hi! Molt bé, bon dia. Soc la Seba Rovira. Benvinguts al meu canal de YouTube. Aquí estem, fent una mica de caco. On estem? Doncs estem a la Cegama de Catalunya, la mitja marató del Congost. Sí, ja ho sabeu, sé que fa temps que la gent jove no la coneixeu. Però si ets corredor de muntanya i estàs a Catalunya i no has fet mai la marató del Congost, no te'n vagis a l'altra punta del món, no. Aquí tenim això. M'acompanyes? Anem-hi! Què, no m'estimes? No m'estimes? Però m'has d'estimar, eh? Bé, portem 4 quilòmetres 368 positius. Ben bé, no? Escalfament, no? Sí? Estem a Sant Martí de Canyelles. De Canyelles. I això acaba de començar. Portem 9 quilòmetres, 841 positius. Hem tingut que retallar perquè aquí ve la bona, el de sempre. Caçadors al Montseny. No tinc jo ni idea si tenen permís, no tinc ni idea, però és una persona amb un pal que dispara i jo no discuteixo. Seguim. ...14 quilòmetres 18, hem tingut que tallar allò que us hem explicat dels caçadors. 938 positius. I mireu que maco, es nota com plou, eh? Això fa 2 o 3 setmanes no estava així, eh? Som rics, però ho hem de conservar, ho hem de treballar. Les polítiques han de ser per conservar, no per sortir del pas. Però bueno, no ens posem amb aquest tema. El iaio parla raro. Molt bé, continuem, val? ¿Qué? Jo anava a atrapar, però t'has parat. I va passar així. ¿Cuánto vamos? ¿Cuántos kilómetros Portem. Ara, 15 i mig, 1.163 positius. Ah, bueno. Ara apretem, és com apretem. Ahora no, cabrón. Pero sí que me marca un camino que sube por ahí y vuelve a bajar, pero aún sube que te cagas. Eso sube que te cagas, ya lo digo yo. Els joves no volen fer més. Los jóvenes. Yo por mí sí. Señor. Si queréis hacemos. Sí, ¿queréis? Sí?
¿Queréis hacer ese tramo? Ostras, subí la sorpresa final, tú. Molt bé, doncs ja estaríem. La mitja del Congost, la Cegama de Catalunya, la marató, algun dia la farem, no? Sí. Bueno, sí. Bueno, els propòsits són això. Han sigut uns 21-22 quilòmetres, 1.400 positius i amb un somriure. Espero que us hagi agradat. Fins la propera. Adeu. Adéu. Adéu. Per això faig una crida a visitar la meva pàgina web de l'Aixeta. A la secció de subscripcions podeu fer donacions puntuals o periòdiques. Hi ha recompenses que veureu per aquí per a vosaltres com a agraïment pel vostre suport. Així que, si voleu i podeu ajudar-me, el teu clic a l'enllaç. És decisiu. Si no, jo ja content que em miris el vídeo. Ara sí, endavant intro. M'acompanyes? Anem-hi!